Olga Pané ha presentat el pressupost de salut per aquest 2026 amb un increment aproximat de 2.000 milions d'euros respecte als pressupostos del 2023, arribant a la xifra dels 13.500 milions d'euros aproximadament. A priori pot semblar una xifra i un increment important, però podem canviar de parer si l'escoltem amb un acte organitzat pel seu propi lobby de pressió, el Cercle de Salut, tot just abans de ser nomenada consellera i tot just abans de les anteriors eleccions, on participaven diferents integrants de partits polítics que es presentaven en aquestes eleccions. Escoltem-la. Catalunya. 12.000 milions d'euros aproximadament de pressupost i la despesa més gran, 15.200 milions d'euros. I aquí, per tant, el dèficit més gran de la Generalitat de Catalunya, a l'entorn dels 3.000 milions de dèficit sobre el pressupost. Guaita, doncs encara, tot i aquest increment d'aproximadament 2.000 milions d'euros, encara estem per sota de la despesa real en els anteriors pressupostos, o en l'anterior exercici estem per sota d'uns 1.500 milions d'euros amb els pressupostos que ha presentat i que a priori podien semblar uns pressupostos adequats. Així doncs, estem per sota, diem, de 1.500 milions d'euros amb els pressupostos que ha plantejat. És més, requeria als representants dels partits polítics que eren a l'acte que com pensaven sufragar aquest dèficit, si era amb la despesa o amb els ingressos. És a dir, reduir despesa o augmentar ingressos. Ara que és consellera, doncs, algun gripau s'ha d'empassar. Bueno, ja la coneixem de fa temps. Escoltem en el següent vídeo el que deia la candidata del seu partit polític, el Partit Socialista de Catalunya.